que les dones, per una banda, pateixen molt més, no?, les situacions d'exclusió social, i això ho sabem clarament, perquè la pobresa és, té cara de dona. Però alhora també ens diu que les dones tenen una capacitat de mobilització de xarxes, detecten molt ràpidament quins són els recursos que tenen al voltant i tenen molta capacitat d'apropar-s'hi. Almenys al dintre de l'àrea el 95% són dones. Són cuidadores que també necessiten, tots necessitem ser cuidats, no? Llavors, un dels principals reptes és aquest, perquè contra millor estigui la persona cuidadora, millor realitzarà aquesta cura. Donar les gràcies a totes aquestes dones de família, cuidadores, aquestes dones cuidadores professionals, aquestes persones que també són grans, que són persones grans, que la majoria són més dones que homes, no? I en l'àmbit de la discapacitat intel·lectual, que també, no?, pues fem actes i serveis, és donar les gràcies per tot el que estan donant i que gràcies a elles podem tirar endavant amb la societat, però s'hauria de fer d'una altra manera, no? Que no recaigués tot amb les dones. M'agradaria visibilitzar que no tingués que recaure les cures d'atenció amb la dona. Amb dones i en consum de drogues té a veure molt amb el fort doble, triple estigma que existeix cap a elles, i sobretot en què no puguem o encara no haguem avançat lo suficient en considerar les dones, més enllà de que consumeixin o no drogues, no? Doncs persones de dret a rebre els suports, l'ajuda i fins i tot la protecció davant de lo que són les conductes masclistes. Doncs les violències sexuals dirigides a infants i vers les dones és un tema molt important que pensem que per aquest vuit tema hem de posar en valor tant des de la prevenció, la detecció com el tractament. En l'àmbit del 8 de març jo crec que el que necessitem és que els homes, no?, agafin també, no?, una posició respecte a aquesta lluita, una posició ferma, clara, de reconeixement i de lluita compartida.